crec que estem molt bé, Vinaròs té molta vitalitat, i enguany el Grinyó de Ballester, que és el primer alcalde que va tindre Vinaròs, i l'han otorgat el senyor José Córdoba. Bueno, jo no el veig per aquí, hola, però suposo que estarà per aquí. Estan les autoritats, les saludem, esperem que el poble vagi endavant i que realment en l'edat que teníem crec que cada vegada som més gran poble. Un poble bonic, un poble il·lusionat, un poble treballador i sobretot un poble que té molt bona gent. I en això han volgut col·laborar les camarades, perquè nosaltres també representem a lo més antic de Vinaròs. I ja veu, bueno, molts de vostès claro, ja mos coneixen, però alguns que suposo que no mos coneixeran, miren com anem vestits, anem vestits dels antics llauradors vinarosencs. I en este, bueno, en tot el grup avui hem volgut col·laborar en l'alcaldia i els farem tres o quatre cançonetes per fer-los la festeta i després acabaran en el pastel d'aniversari. I com els menudets de les camarades també volen estar presents en un dia com avui, doncs anem a fer una cançoneta per ells, la Camara Curteta, que és la cançó vinarosenca 100%, i amb tots vostès ja es començarem. Viva Vinaròs, que Vinaròs sigui endavant, que és un gran poble i nosaltres estarem sempre al costat de Vinaròs. Endavant, la Camara Curteta de Vinaròs pels més jovenets i donem-los les gràcies per l'esforç que han vingut en aquestes hores, però bueno, ells tenien molta il·lusió. Gràcies i bona nit. Thank you.